Arribar al petit arxipèlag de Sant Pierre i Miquelon no és fàcil. Un parell d'avions amb hèlices connecten setmanalment les dues illes de poc més de 242 quilòmetres quadrats amb el Quebec i les províncies atlàntiques canadenques, al sud, i amb la propera Terranova, al nord. Des d'aquest racó de l'Amèrica del Nord, Europa queda milers de quilòmetres, però la bandera dels 12 estels al costat de la tricolor francesa hi oneja oficialment. I és que Sant Pierre i Miquelon és una col·lectivitat d'ultramar francesa, últim i minúscul reducte de la imponent Nova França del segle XVII. És l'únic indret de l'Amèrica del Nord on circula l'euro, i com a territori francès, el 14 de juliol és festa grossa. Els 6.000 habitants de l'arxipèlag, la gran majoria viuen a la capital, Saint-Pierre, i sols 600 poblen Miquelon, l'illa del costat. Una bona part de la població actual és descendent de famílies de pescadors de balenes i de bacallà, que s'hi van establir a partir del segle XVI, originàries de la Bretanya, Normandia i sobretot el País Basc. Per això, en moltes cases les icorrinyes hi són ben presents, i el centenari frontó Saspiac-Bat és el cor de Saint-Pierre. La tercera setmana d'agost és l'escenari principal de l'altra gran celebració del calendari anual, la Festa Basca. En aquesta 8a província basca també hi ha viscut l'última dècada un català del Vallespí, en Josep Serra, general retirat de l'exèrcit francès i expilot d'helicòpters, arribat a l'illa en cerca d'una vida més tranquil·la. Serra ha passat en un grup de joves la passió pel rugbi i ha creat un club amb els colors sang i or catalans. Aquí som a Sant-Pierre i Miquelon. Jo soc català, francès català, Catalunya del Nord, Perpinyà. El meu pare ha nascut a Barcelona, carrer Consell de Cent. Ha fet la seva vida allà, era professor de francès, professor d'anglès al Liceu Francès de Barcelona. Ha hagut la guerra i s'ha trobat a França, a Argelès. S'ha lligat amb un francès i tots dos han muntat una empresa gran en França, a Arles-sur-Tec. Allà s'han nascut. I s'han fet la vida allà, ha estudiat el batxillerat i s'han partit a l'armada, a l'exèrcit francès, i s'han fet la meva vida professional com pilota d'helicòpter i s'han acabat com general i s'han viatjat a molt de parts en el món i són molt agradables. I acabi aquí, no acabi, passi ara aquí. Un moment molt important. Per què s'han vingut aquí? S'han vingut aquí perquè s'han fet un any de la meva vida a l'Antàrtic. M'ha donat el gust d'aquest costat salvatge que és Sant-Pierre i Miquelon, en un indret menys salvatge que l'Antàrtica, però és agradable aquí. Som a l'estiu, tenim un temps ara extraordinari, però en hivern aquí és bastant dur, neu, vent, gel, pluja, tots el temps i sempre núvols per tot. Som en una isla, aislado de todo, i per anar a París se té d'anar a Montreal i tornar després el camí fins a París. Molt llarg, molt difícil. És el final del món. I a més difícil és la isla gran que és al costat, que Miquelon, que és encara més dur per anar. Però aquí som feliç, perquè aquí hi ha una tranquil·litat que no he trobat mai a qualsevol indret del món, menys a l'Antàrtica, que ja no s'arrisca res, però aquí tranquil, les cases són obertes, els cotxes també, tothom se coneix, tothom té problemes, però com per tot, els compartim de cops i fem la vida comú. I és aquí que, com jo soc català i rugbi, he jugat al rugbi, m'agrada molt el rugbi, i és aquí que s'han posat el rugbi, en aquest arxipel, que és fet per hoquei sobre hielo, futbol en sala,
I bé, aquí s'han posat el virus del rugbi i va bé, surt bé, perquè fa 5 anys que existeix el club i s'hem anat a França 2 vegades, una vegada a París amb l'equip de França i una altra vegada aquest any s'hem anat a veure els canadiens que s'han acostat aquí, a Sant John's. Donc el rugby per això és algo important, molt important, molt important. I aquí darrere és el Camp Nou. No és el Camp Nou de Barcelona, però és el Camp Nou d'aquí de Sant Pere, perquè fa 5 anys no hi havia res aquí. Hi havia pedres, hi havia de tot, menys el que hi ha ara. Us hem treballat, us hem pagat, s'hem fet fer obres i finalment aquí és un terreny que dintre de 2 anys se podrà practicar rugby i fer venir aquí equips de França perquè faci bé, i canadiens també. Donc aquí és nou, tot nou, és per això que ho dic, que és el Camp Nou de Saint-Pierre-et-Miquelon. I aquí tot és difícil, quan quelcom és nou, tot és difícil. Quan s'han proposat de fer rugby aquí m'han dit mai hi arribaràs, és impossible, aquí és el país del hockey, del futbol en sala, i bé, ara hi ha un club que existeix i que té 50 persones, s'han fet 4 viatges, 2 a Perpinyà, un amb l'equip de França a París i un aquest any amb el Canadà. I quan s'han proposat de fer el club, de li donar la llicència, el president, que és un amic meu, m'ha dit: Josep, tu tindràs de posar el teu club al País Basc, perquè aquí, és veritat, hi ha molt basc. He dit no, jo soc català, són jo que s'han fet el treball per posar el club, i soc català, el club serà català, i el club és català. Les relacions són sempre bones, però això és un poc... no li ha gustat molt, però això sí, és el principal. Donc som catalans aquí també. I el club té nom? El club se diu SPM 15, Saint-Pierre-et-Miquelon 15, i el color del club és sang i or, com ho sap.